Ara tenim una reunió amb els partits polítics, en donarem una entrega de documentació, al igual que als mitjans de comunicació, en el qual fem el rebuig de part del comitè d'empresa a aquest expedient de regulació que ha presentat l'Hospital de Sant Pau. Creiem des de la UGT que no cal fer aquest expedient de regulació des de la UGT, perquè a partir de dilluns tindrem els números reals i veurem que varien bastant la plantilla que presenten a la Generalitat de 2.400 treballadors a la plantilla que presenten a l'expedient de regulació de 3.800. Estan fent una davallada de 1.000 i 1.000 i pico treballadors. Aquest dematí hem tingut la primera reunió amb l'inspecció de treball i hem sortit del comitè d'empresa en ple bastant satisfet de la primera entaulada de conversa amb l'inspecció de treball i amb l'empresa. Hem aconseguit que ens presentin els números que tant de temps anaven demanant-li a l'empresa, que fins ara no s'havien presentat. La primera reunió de 2 hores hem aconseguit tenir els números a partir del dilluns que després ho presentaran, que tant hem demanat una i una altra vegada a l'empresa. El que hem demanat, i és fonamental, és la plantilla de l'Hospital de Sant Pau 2010-2011, tant fixa com eventuals i suplents, no? I contractes temporals. Nosaltres pensem que una vegada que tinguem aquests números, aquest expedient de regulació a l'Hospital de Sant Pau no caldrà fer-ho. O sigui, nosaltres pensem que una vegada tinguem els números podem demostrar que l'expedient de regulació a l'Hospital de Sant Pau no caldrà fer-lo.